Bé, este és un vídeo per gent que vol començar a anar al gimnasio i no sap com fer-ho, perquè sempre els primers 3 dies sempre són els més complicats. Però això és un poc de motivació pel que vull anar i no es fa l'ànimo. Bé, jo vaig explicar els meus 3 primers dies de gimnasio com són, ¿vale? Bo, direu, a mi no m'interessa, l'altre, bé, bo. Ja em preparé així la motxileta, tal, sabatetes limpies, calcetinets, tal, no?, per anar al gimnasiet. Home, tampoc és precís estar com si fores un Madelman, no? Jo quan veig d'estos grans, jo dic, au, que se'n va a caçar orcos o què? Que arriba ja al fin del món, en una invasió extraterrestre, això és que van tan forts, que no és precís, és un poquetet d'avant. Bé, entonces, tirem mà, primer dia, recordem, això musiqueta, per no cansar-se, per passar-se més entretingut. Au! Sí que porta així coses, xancletes, sabonet, tot, bé, veus? Ja estic, va, gimnasiet. Entonces jo el primer dia el que faig és, vinc des d'aquesta taula d'allí, arribo així a la porta, fica les ulleres, això és important, no cansar-se massa els 3 primers dies, perquè si no després pues, te trenques o se te'n va l'ànimo, el que siga. Entonces jo arribo així a la porta, tiro d'ull i au, sí que fa bon temps per anar al gimnasio. Bo, bé ha estat, m'estic així, com, jo què sé, 10 segons i bé, per ser el primer dia de gimnasio ja ho tinc bé. Entonces me'n torne. Content, perquè ja he tirat mà del primer dia de gimnasio, tal? Però deixo la motxileta i demà o després demà una traga al gimnasio. Anem a veure el segon i el tercer dia. Bo! El segon dia de gimnasio arriba hasta així, a 4 cantonades de ma casa, tal? Me pose així a veure els obrers, veus que estan picant ahí, tirem mà a distància així, 10 minuts, 15 minuts, i me'n torne a casa, però jo content. Bé, veurem demà el tercer dia, tal? I el tercer dia arriba hasta així, el tercer dia de gimnasio, que el meu gimnasio està ahí rere, a veure, en el ditet. Ahí rere està el gimnasio, que el pagué tots els mesos, tal? 20 € ja van. Però bé, jo ja 3 dies de gimnasio són aixina es comença. I demà o després demà arribaré hasta allí al fondo. I després a veure si tirem hasta les escaleres del gimnasio i d'ací mes i mig ja m'anime a pujar, saps? Primer un escaló, perquè n'hi ha com 28 escalons. Bueno, a poc. Bé, espero que vos hagi servit de motivació per començar a anar al gimnasio. Bé.